I a lo millor m'han tirat algo que m'interessava. Quines són les bruixes? Les companyeres, Les abueles de la residència? les abuelas i les jovens. Què t'han fet? Què t'han fet? Pues tirarme papeles del bolso. ¿Del bolso? ¿Eso para qué lo quieres? Pues lo quiero. Eso no vale nada. Plan. Ui, Ja l'han fet de 4 trossos. i no has dit res? Ai? I no has fet res? No, realment no m'aprofitava per res. Ui, Però volia tindre-lo allí. Elles qui són? era teu. Va dispondre el que tindria tu i el que no. Home, però potser estava fent ahí lleig, imagina que era un paper, Lleig en un bolso tancat, algo lleig. però pareixia que estaves allà replegant merda o algo. Sí, bonyigos. Ja no hi ha bonyigos, Ja no n'hi ha bonyigos? Jo no veig els animals. O és que es posen un tapó com van pel carrer, I què fan en els bonyigos? que no sé bé. Alguna sopa coberta. Una sopa? Tu no saps el que és una sopa coberta? No, que és una sopa coberta. Li donen eixe nom, però és una sopa normal i corrent.